Com no m'havia d'interessar novel·lar un personatge tan interessant i contradictori. Era una tasca suggerent i molt engrescadora, submergir-me per uns anys en el món literari i polític de l'autor de Bearn. A poc, malgrat algunes inicials recomanacions de no tocar el tema del falangisme villalonguià, m'hi vaig anar engrescant. Basta llegir la correspondència de Villalonga, el llibre 303 cartes a cura de Jaume Pomar, per acotxar com era de curiós i novel·lesc aquell falangista de 1936. Les novel·les Una Arcàdia Feliç i Les verdaderes memòries de Salvador Lan no són solament un viatge cap a la fondària de la Mallorca de la Guerra Civil, de la Mallorca dels anys anteriors al mesos sagnant del Movimiento Salvador de España. Evidentment, hi ha molt més. M'interessava endinsar-me en el món interior de l'escriptor, en les seves contradiccions literàries i humanes constants, els problemes professionals i amorosos que tingué, el perquè del seu matrimoni amb Teresa Gelabert. Tot m'interessava, i més que res, furgar en els problemes que des de sempre tingué en la cultura catalana de Mallorca. Al començament dels anys 60, són propicis a Llorenç Villalonga. L'home que mai no va triomfar en la cultura que realment li interessava, la castellana, era ara enlairat pel cap pare del catalanisme principatí, Joan Sales al capdavant. Bearn, que en castellà havia perdut la batalla del Premi Nadal 1955 davant El Jarama de Rafael Sánchez Ferlosio, esdevenia peça capdal del renaixement de la novel·la catalana dels anys 60 i 70. En Bearn, els principatins vestien la història d'un Lampedusa mallorquí. Les mai amagades apetències i fantasies aristocratitzants de Villalonga, plasmades en aquesta novel·la, trobaven en les teories literàries de Joaquim Moles, referents a Bearn, una confirmació oficial.